Què tal, bon dia? Hem deixat darrere un cap de setmana que ha presentat dos cares ben diferenciades. Dissabte, ponent, sol, calor. La matinada de dissabte i diumenge el vent canviava de direcció, començava a bufar d'origen marítim, llevant, gregal. Fins i tot tenim algunes precipitacions i amb això volem començar avui l'espai de l'oratge, comentant eixes pluges que afectaven de forma molt localitzada punts de la Safor, de la Marina, on fins i tot tingueren precipitacions al voltant dels 20, 30, 40 litres per metre quadrat. Donava algun observatori de Pego molt a prop d'ací, i ací a la Safor les precipitacions més importants quedaven al voltant dels 10, 12 litres per metre quadrat. De fet, la pluja més abundant va caure a l'observatori d'Oliva o la Font d'en Carròs amb 12 litres per metre quadrat. A l'Erreguar acumularen 11 litres, 5 a Gandia, a la zona nord de la ciutat, mentre que al poble, al centre de la ciutat, queien 3 litres per metre quadrat i apenes 1 litre per metre quadrat a Barx. Són pluges que encara podien caure algunes gotetes al llarg del matí, on veiem al Meteosat com el cel estava carregat de núvols a la meitat sud de la comunitat. Es comentaven este matí que en punts de la Marchal de Pego, en punts del sud de la Safor, estava purnejant, però no seran núvols que tindran massa activitat. Podien caure algunes gotetes, però poc importants. I al nord de la comunitat veiem com es nota l'entrada de vents de mestral, que encara està passada nit. El nord-oest bufava amb ratxes de 40, 50, 60 km per hora, tot i que anirà perdent força al llarg del dia. L'ambient està passada nit, ha sigut ben fresc al nord i per l'interior. Temperatures que a la comarca d'Esports, a Vilafranca, estaven pròxims a tocar els 0 graus. Han tingut un grau de temperatura mínima, 2 a Vistabella, al Toro, 3 graus a Demuz, a Utiel, i temperatures entre 5 i 9 graus a la resta de zones del nord i de l'interior. A les comarques més centrals i en punts de la costa de la meitat nord de la comunitat, temperatures entre 12, 13 o 14 graus, i allà on el cel ha estat més ennuvolat, al litoral del sud de València, a una part del litoral d'Alacant, les temperatures no han baixat en tota la nit dels 15 graus al Cira, des d'Èsset, en municipis més costaners de la Safor, també de la Marina, a Alacant han tingut 16 de mínima i 18 a Torrevieja. Així, hem començat el dia amb presència d'eixos núvols més compactes en punts de la costa, han deixat alguna goteta al límit amb Alacant, al límit amb la Marina, núvols que aniran trencant-se i les temperatures mínimes han quedat fresquetes per l'interior, amb eixos 13 graus de Barx, 15 de Benifairó, també de Ròtova, 16 de Vilallonga, i en punts de la costa, 10 graus han tingut a Tavernes, 18 a Gandia, 17 a Piles i a Oliva. En principi, està previst que la setmana vinga marcada per un oratge estable i anticiclònic. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Tot pareix indicar que la setmana començarà amb presència de l'anticicló i acabarà amb presència de l'anticicló. No podem esperar massa emocions meteorològiques perquè tenim, això sí, l'arribada de fronts que arriben des de l'Atlàntic, però topeten amb tota aquesta barrera anticiclònica, un anticicló a Escandinàvia, un altre a Centre Europa, un altre al Mediterrani, i per tant avançaran molt lentament i, a més, es veuran forçats a anar cap al nord del continent europeu. Les temperatures tampoc tenim massa bones notícies perquè veiem tot un embolsament d'aire càlid que avança des del nord d'Àfrica i tenim la isoterma de 15 graus que arriba fins i tot a tocar el sud de França. Amb aquestes condicions, oratge estable i temperatures que no pensen baixar, pot ser tot el contrari, fins i tot trobarem valors al voltant dels 30 graus a Andalusia, fins i tot al nord de la península, apenes en presència de núvols baixos en les zones més costaneres de la península ibèrica, del litoral mediterrani, temperatures entre els 24, 25, 26 o 27 graus. Així, a la comunitat valenciana, vents fluixos de xaloc que aportaran humitat a la costa, deixaran alguns núvols baixos en les zones més litorals, algunes boirines en les zones fondes del centre i l'interior. Demà ja pujaran un poc les temperatures mínimes, també ho faran les temperatures màximes i pràcticament durant la vesprada farà el sol, a partir de migdia i bona part de la vesprada, i només a poqueta neu
es torna a formar presència de núvols baixos en les zones del litoral. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà marquen valors al voltant de 25-26 graus pràcticament a tota la franja costanera, a les comarques més centrals de València i d'Alacant, i temperatures també pujant per l'interior, on les mínimes quedaran entre 5 i 8 graus, però les màximes de nou pujaran a aquests 21, 22 o 23 graus, i pocs canvis per als dies següents. Dimecres i dijous fins i tot pujaran les temperatures. Vegem com demà, així, tindrem més sol, apenes presència d'alguns núvols baixos al litoral, temperatures mínimes que no patiran canvis, les més baixes estaran al voltant de 13, 14, 15 graus, o pujaran lleugerament, i les màximes també pujaran una miqueta, situant-se al voltant de 25, 26 o 27 graus. Dimecres, dijous, poques novetats, estabilitat, anticicló i potser temperatures més altes, especialment a les zones del centre i l'interior de la comunitat. I per donar algun canvi, alguna xicoteta novetat, divendres bufaria el mestral al nord de la comunitat, vent del nord-oest que faria baixar les temperatures a la meitat nord del territori, mentre que al centre i al sud l'oratge es mantindria estable, anticiclònic i amb temperatures molt suaus al centre del dia.